Per què deixes en aquest moment de fumar? Pues para no gastar, fundamentalmente. Amigo. Y ahora pensar sustituir este vicio por otro. A les 5 Llorenç Sol, a les 6 i tota la tarda al Pol Sol, i a l'últim, recordeu que l'últim és quan tirem el vídeo de comiat del canal. Vale, vale, ok. ¿Quieren imágenes de Barça TV Histórica? Para allá. ¿En serio? ¿A estas horas? Sí, sí. Bueno, ¿y qué? Necesito ayuda. ¿Que algún tiene por qué el teléfono? Porque el micro. Hola, hola. ¿Y qué? ¿Y qué? ¿Y qué? De totes maneres, el que sí que et demano és que ara baix recullis les coses, ¿vale? Perquè un altre cop has tornat a posar molts papers al meu lloc. Perdona? No, no, és que... Vull dir... Que quieren hacer un vídeo de cierre de Barça TV. Y nos ha caído a nosotras. No, tía. Sí. ¿Qué hacemos? ChatGPT. L'any 1999, en un racó de l'actual Spotify Camp Nou, a la porta 104 de l'estadi, va néixer aquesta televisió. Hola! Benvinguts al programa Jugadors. Un pont entre els culers d'arreu i el club. Un espai on compartir i explicar el que passa a aquesta gran casa blaugrana, que sempre ha estat la nostra. Gràcies a Barça TV. Hem vist créixer les grans figures, aquelles primeres imatges d'un Messi tot tímid als camps d'entrenament. Les primeres passes al món del futbol, de Gerard Piqué, de l'Andrés Iniesta, de Sergio Busquets, d'Alexia Putellas. Hem estat la veu del club, explicant tota l'actualitat des de dins, des de llocs on no arribava ningú. Hem il·lusionat el culer amb nous fitxatges. Hem reviscut partits històrics. Hem celebrat amb les penyes, explicant grans històries. Hem estat al costat de les accions i hem fet del Palau la nostra segona casa. Hem informat amb rigor. I el més important, ho hem fet des de l'amor a la nostra feina i als nostres colors. Amb passió hem viscut les grans nits, aquelles que formen part de la història d'aquest club i de la nostra com a canal i com a treballadors. Aquestes eren les nits que esperàvem tota la temporada. Nits on sentíem l'orgull de poder ensenyar copes cap al cel, cares de satisfacció, abraçades, llàgrimes. Això ens ho emportem per sempre. És el llegat del club i també el nostre. A tots els espectadors que han compartit tots aquests moments amb nosaltres, tots aquells que han donat sentit a la nostra existència, gràcies de tot cor. Podem dir amb orgull que Barça TV ha estat més que una televisió. Doncs senyors, senyores, això és tot. Amb aquest vídeo ens acomiadem. De veritat ha estat un autèntic plaer acompanyar-vos en aquests 24 anys. Espereu que guardeu un gran record, clar que sí, de Barça TV. Gràcies i fins aviat. Vinga, vamos. Copy! Top! Estem fora, merci. Barça TV a negros en 3, 2, 1...